El jutjat contenciós administratiu de Tarragona ha decidit aturar les obres de la retirada del monument franquista de Tortosa, tot fins que resolguen les mesures cautelars que va demanar el Corembe. Tot i això, la consellera de Justícia, Lourdes Ciuró, es mostra optimista en que la data es mantingui el 18 de juliol. Les obres iniciades dilluns per la retirada del monument franquista a Tortosa s'hauran d'aturar després d'una petició de mesures cautelars per part del Corembe. Ara la jutge s'ha dictaminat que fins que no resolguen aquestes cautelars no es podrà portar a terme cap execució de les obres. El col·lectiu havia demanat unes cautelaríssimes arran de les declaracions de la consellera de Justícia en què assegurava que les obres de la retirada es podrien avançar. El col·lectiu per la reinterpretació del monument a la Batalla de l'Ebre s'ha mostrat satisfet, però demana prudència pel que pugui decidir la sala sobre les cautelars. Des de l'equip jurídic de Corembe volem mostrar la nostra satisfacció amb la resolució dictada pel jutjat contenciós administratiu número 2 de Tarragona. Si bé, volem demanar sobretot prudència, ja que es tracta d'una resolució temporal, que el que ve a dir és el següent, que s'han de parar i no es pot executar cap acte relatiu amb les obres de retirada del monument commemoratiu a la Batalla de l'Ebre fins que resolguin les mesures cautelars també sol·licitades per Corembe. Tot i això, la consellera de Justícia, Lourdes Ciuró, en declaracions a Cadena SER, s'ha mostrat optimista i creu que d'aquí al 18 de juliol la decisió es podria desencallar. Jo vull pensar que d'aquí al 18 de juliol es pot desencallar i, en tot cas, sí que voldria pensar que per part de la jutgessa no hi haurà dubte en donar llum verda a poder-ho treure, perquè es tracta d'un monument feixista que honora una banda, en aquest cas els que van guanyar la guerra, i que, per tant, d'acord amb el que es havia dit, s'hauria de retirar. La Providència insta l'Ajuntament de Tortosa que remeti en un determini de 5 dies l'expedient administratiu. Tot això, el govern municipal es desmarca de Justícia, al·legant que l'obra la porten a terme ells i assegura que la llicència d'obres és un acte reglat. Com a Ajuntament, nosaltres no tenim competències perquè fa l'execució de la llicència, perquè, com també sabeu, nosaltres no som qui estem com a Ajuntament retirant el monument o vulguem-lo retirar, sinó que és el govern de la Generalitat i, per tant, en aquest cas, a qui va adreçada aquesta mesura cautelar és, en tot cas, al CIREC. D'altra banda, des de la Comissió per la Retirada dels Símbols Franquistes han reclamat celeritat perquè tots dos ens responguin els requeriments del jutjat per poder executar la retirada en el termini previst. Bé, al Departament de Justícia o a la Generalitat i també a l'Ajuntament de Tortosa els demanaríem que contesten amb celeritat el requeriment que els han fet per tal que les obres, que es puguin aixecar no aquestes mesures cautelars, sinó cautelaríssimes, que es puguin aixecar d'immediat i que el calendari d'obres que ha fixat se pugui executar de manera normalitzada. En el termini de 5 dies es podrà impugnar la decisió en un recurs de reposició davant la magistrada. Les parts demandades són l'Ajuntament de Tortosa i el Centre d'Iniciatives per a la Reinserció del Departament de Justícia, l'organisme que porta a terme la retirada. Les obres les havia començat la conselleria este mateix dilluns i dimarts ja no van treballar les màquines. Per ara només s'estava arreglant la platja fluvial per poder col·locar la grua de grans dimensions. Ara caldrà esperar a conèixer les mesures cautelars.